referir-me a aquesta mobilització de la societat, intentaré parlar fonamentalment de quatre coses. Una, anem molt en compte amb la informació. Una altra, no creiem que hi ha falsos enemics. Tercer, lluitem per la pau. I quart, treballem pel desordre. Aquestes serien una mica les quatre coses que jo volia dir ara sobre tot. Primera, anem molt en compte la informació. I és una vegada que la informació se'ns acostuma a enganyar. Però jo diria que se'ns enganya d'una manera especial amb la informació quan es dona sobre temes de guerra i sobre temes de guerra. Quan actuàvem, quan recordàvem, doncs, el motiu de la guerra d'Iraq, el dia que va començar la guerra d'Iraq, el que aleshores era ministre de Defensa dels Estats Units, un senyor com que conegueu, el feia Donald Rumsfeld, va fer un discurs que va dir, a partir d'avui, us diré mentir. Va fer un moment altre. No tinc idea, no. A partir d'avui, deia, us diré mentir. N'havia dit segurament moltes abans, però en tot cas, en aquell moment ja va concretar que diria mentides. Perquè és cert que darrere el tema de la guerra hi amaga molta mentida. Jo, per exemple, ara que s'ha inventat, que creus que la guerra que s'anava. Recordareu que el dia 15 de febrer, l'any 2003, més d'un milió de persones ens van demanar el patent de l'Estat de Barcelona i ens van manifestar en contra de la guerra d'Iraq. Però, això ja no sé si ho sabeu, el primer diumenge d'octubre de l'any 2006, la mateixa plataforma contra la guerra va organitzar una manifestació per protestar de la guerra a l'Afganistan. Si la veritat és que en aquell moment, quan ens vam trobar també en el Passeig de Gràcia, no érem un milió de persones, érem entre 1.500 persones. I la pregunta és per què, davant de la guerra de l'Iraq, ens trobem un milió, i davant de la guerra de l'Afganistan, només ens trobem 1.500. I jo penso que això té molt a veure amb el tema de la informació. Perquè el que és evident és que sobre la guerra d'Iraq s'ha donat un tipus d'informació i sobre la guerra d'Afganistan s'ha donat una de molt diferent. Sobre la guerra d'Iraq, no cal que s'ha de dir, no hi havia una regla, que no existien les tals armes de les subvencions, que no hi havia cap petroli, que no hi havia cor de l'ONU, i tot això pel que diu. En canvi, cal reconèixer que de la guerra d'Afganistan se'n va fer una propaganda, diguem-ne, molt més accessible i molt més imperible per l'opinió pública. Recordo que quan ha agafat 20 anys el senyor Ruiz va dir que enviava les tretes cap allà, va dir que les enviava per tres raons i tres. La primera de l'impuls és perquè ens cal trobar en en Bin Laden. Aquesta era un raonable, que hi ha pels mesos de l'11 de setembre, i per tant, que millor que trobar en Bin Laden. En segon lloc, per l'impuls, hem de millorar la condició de la dona xinesa que està sent molt mal tractada per Taiwan. I, òbviament, tenia raó. I en tercer lloc, de l'Indus, el que hem de fer és reduir el tràfic d'heroïna que està tenint mentre que ve extraordinari una cosa. Molt bé. Lluitar contra l'heroïna, millorar la dona xinesa i trobar en Bin Laden semblava un tres elements bé necessaris i, per tant, ningú vol posar la guerra. Ara, amb l'exterior, 5 anys des de l'inici d'aquesta guerra, els americans ja fa molt temps que van entrar a Kabul, i ens donem compte que cap de les seves finalitats se solucionen. No cal que digui que en Bin Laden no l'hem trobat, però és que la meva percepció particular és que no tenen el més mínim interès en trobar-lo. És més, si el trobessin, no seria que jo tenia algun perjudici, perquè és una cosa evident que aquells senyors que no han arribat a dir mai que el mort ja ens ha explicat en precisió quines són les grans relacions que hi ha entre la família Bush i la família Bin Laden. Fins al punt que abans de dedicar-se a la política, el senyor Bush tenia a Texas un negoci de petroli i un dels seus socis es deia Salem Bin Laden i era germà de la Santa. Però l'altra cosa interessant és que el pare dels germans Bin Laden havia mort l'any 1968 amb un accident de avioneta quan amb la seva avioneta sobrevolava el seu petroli per encàrrec del seu patró. I qui era el patró de cara Bin Laden, que li deia que no tenia el seu petroli? Com és un personatge anomenat Fresco Bush, que era avi de la seva avioneta. I d'una altra manera, el pare de Bin Laden era empleat de l'avi Bin Laden. Avi Ben Bush, que pel que sembla, és un home ben escolar pels negocis, va amassar una enorme fortuna, de la
que han pogut viure de renda, el fill i el net, que s'han arribat a pagar fent les campanyes electorals, però sembla que un dels anys ha sortit amb els diners que l'ha vingut, a part del fill i del net, i això ho he escoltat en aquests sis llibres, que era un tal Adolf Hitler, en el qual l'any lluny li va arribar a finançar fins al 40% de les compres d'armament que va fer per reforçar la banya al començament de la Segona Guerra. L'any lluny, com quan són tots els llibres fins tard, era un nazi subvençut, actiu i íntimament d'aquí. Bé, sembla que en aquestes condicions no és fàcil que trobin en Bin Laden, i més encara que tenen en compte de l'any que tenen coneguda, segons la qual el dia 11 de setembre, en Bush, va signar un decret, prohibint que cap avió sobrevolés l'espai aeri nord-americà. I el dia 12 de setembre, un únic avió va sobrevolar aquest espai aeri violant la norma com Bush havia firmat. I qui va violar la norma? El mateix dia, perquè va col·locar un avió ple de 62 persones, totes elles membres de la família Bin Laden, a les quals en Bush va conduir un avió des dels Estats Units cap a l'Aràbia Saudita, perquè sentissin indemnes a qualsevol protesta davant d'aquesta fita. És evident que amb aquestes condicions no sembla fàcil que van dir-la en el prop. En quant a la segona proposta, que seria fet de la guerra dels Afganistan, que era millorar la condició de la dona estranesa, no sé si ara ho podeu observar, que ara fa prop d'un any, es varen celebrar eleccions municipals de l'Afganistan i la televisió ens va mostrar la sala de votacions. Un passadís central en què les dones avançaven per anar a votar, un passadís lateral en què les dones ficaven a la paret també avançaven, i si fixaves amb les dones, veies que totes elles, sense ni una sola intenció, veien la cara tapada pel burca, amb la qual cosa diuen que la condició de la dona africana no varia gaire. És més, els americans van dir, quan nosaltres arribem a Kabul, en 3 setmanes no quedarà ni un sol burca. Hem passat més de 4 anys i totes les dones es segueixen fent. Entre altres raons, perquè els costums d'un país no es canvien de dia a demà. En segon lloc, perquè els marits no deixen a les dones que es treguin el burca, i en tercer lloc, perquè algunes dones que són independents i que se'ls podrien haver greu, diuen que no s'estan fent treure, mentre el seu país és inocupat per totes les estrangeres, entre elles, per fer. De manera que aquesta és la situació de l'hora. I si finalment pensem en el tercer element que seria l'estatat, que era la reducció del tràfic de l'Ina, no sé si va caure les vostres mans un informe que van reproduir tots els diaris el passat 10 de novembre, que seria ara fa un any, un informe valorat per 200 milions, segons el qual, des de l'arribada dels americans fins al moment de l'any passat, el tràfic de l'Ina a l'Afganistan s'havia multiplicat per 6. Amb la qual arriba a la conclusió que la guerra ni va servir per Bin Laden, ni va servir per la dona estranesa, ni va servir per la lluna, en la qual immediatament es pregunta si per què va servir. I aleshores grates una mica i et dones sempre que el que sí que es va fer va ser una reunió molt poc després que els americans entressin a Kabul. Quan els americans van entrar a Kabul, van nomenar un nou president, que encara hores d'ara és el president d'Afganistan, un senyor que es diu Imad Karzai. Per cert, que si invitaves a llegir la biografia en el Karzai i et preguntaves què feia i el dia que el van nomenar president d'Afganistan, et donaves compte que els 10 anys anteriors treballava com agent de la CIA nord-americana. Molt bé, aquest senyor s'adreçava amb una reunió que havien convocat a la festa amb un altre president d'un país veí, que no era ben fixada en el diari, que sigui Sergej Busarraz, que és el president del Pakistan, i que encara aquest dematí estava en tornada a la senyora Benazir Bush. I aquests dos s'adreçaven encara en aquesta primera reunió amb un tercer personatge, amb el qual ja no es podien abraçar, perquè ja no hi ha res de quatre mesos, que era el president d'un tercer país veí anomenat Turkmenistan, i aquest senyor s'anomenava Navalny. Doncs bé, Turkmenistan és molt important en el cas que ens ocupa, perquè Turkmenistan fa frontera a la Mar Càspia, i la Mar Càspia és molt rica en petroli. De manera que aquests tres presidents, ara, que ja suposadament després de la guerra de Madrid, signaven un protocol pel qual es construiria un aeroducte que extrauria el petroli de la Mar Càspia, la travessaria primer pel Turkmenistan, la travessaria després per a l'Afganistan, la travessaria en tercer lloc per al Pakistan, col·locaria finalment aquest petroli a l'Oceà Índic i, segons les mateixes informacions, aquest petroli seria immediatament traslladat en petroli cap al Pakistan. Es podria dir que la guerra d'Afganistan és exactament igual que la guerra d'Iraq, una guerra del petroli, amb la necessitat estratègica que d'aquesta manera els Estats Units tenen tropes col·locades a
Afganistan, que és proper a Rússia i proper a Xina, dos països que es volen tenir sempre l'altre. Un últim detall, aquest aeroducte del Candí es va començar a construir de seguida, encara no està ultimat, estan fent-ho, i l'obra corre manca en altres empreses, però no una, com sempre, porta la direcció de l'obra i la responsabilitat de la contracta. Aquesta empresa és Halliburton. I si t'hi dius qui hi ha darrere Halliburton, veus que l'activista més important es diu Dick Cheney i és el vicepresident del sector. Amb la qual cosa, veus el nivell endemista que és capaç de generar-nos i està que els mitjans de comunicació que estiguen una cosa d'una manera que estiguen d'altra, amb una manifestació del milió de persones i en l'altra, només hi ha un milió de persones.